Per endinsar-nos en un problema que creiem complex, com és els aspectes bioètics del diagnòstic psiquiàtric, m'agradaria començar fent una petita experiència. Us hi poso una qüestió. Tenim aquí quatre fotografies de quatre persones. M'agradaria que vostès pensessin quin d'aquests quatre homes, d'aquestes quatre persones, és un actor, qui és un atleta, qui és un psicòleg i qui és un assassí en sèrie. I quin grau de seguretat tenim quan fem aquesta atribució. Fem una idea, més o menys? Tindríem l'actor? Alguns s'assembla més que les altres, oi? Millor candidat. També? Val, bueno, senzillament és per fer l'experiència de que nosaltres veiem, perquè miren vostès el que tenim aquí. No sé si hem encertat tots. Aquí tenim el Ted Bundy, que és un dels assassins en sèrie més importants de la història de la criminologia. Té 36 assassinats reconeguts, però els especialistes creuen que en 2 anys va matar 100 persones. I no ho haguéssim dit, oi? Oi que no? I tenim també a la part de baix el professor Alfred Adler, que per nosaltres és una persona molt important, va ser un pensador que va revolucionar la psicoanàlisi i va fer molt per la teràpia psicològica i no em semblava que tenia una pinta de dedicar-se al... És una petita experiència perquè ens n'adonem que hi ha un procés d'etiquetatge i que encara que no tinguem informació, que no tinguem cap predisposició, al final acabem atribuint a les persones característiques que no tenen. Llavors, això ens serveix per intentar veure si el tema del diagnòstic psiquiàtric hi ha algun procés semblant a aquest procés d'etiquetatge. Llavors, quan estem parlant dels diagnòstics psiquiàtrics, hi ha un punt més que altres diagnòstics. És a dir, no és exactament igual dir que tinc un problema a la pell que tinc un problema de salut mental. Anem a intentar posar alguns paràmetres i algunes qüestions sobre la taula per poder debatre el tema d'avui. D'entrada, el diagnòstic té molts efectes positius, més enllà dels purament tècnics, que són saber què és el que em passa i ajudar que el clínic, el metge o el terapeuta em pugui tractar bé i donar un ajut correcte. Aquest efecte és un efecte de grup, és a dir, si tenim un problema que no el podem explicar a ningú, que no el podem compartir, el nostre patiment augmenta. En la mesura que el patiment que jo tinc és explicat per un diagnòstic i jo puc contrastar amb d'altres persones, etc., el patiment s'alleuja. O sigui que té un efecte beneficiós en quant em sento identificat i no em sento d'alguna manera l'única persona, em sento aïllada del grup. Però compte, perquè els diagnòstics en el camp de la salut mental tenen l'efecte contrari també. És a dir, per tenir un diagnòstic que jo sàpiga, ningú m'hauria de dir si és bo o dolent o si és millor o pitjor, és un diagnòstic i ja està, però sembla ser que potser sí que hi ha moltes vegades que per tenir aquest diagnòstic rebo qualificacions o valoracions pejoratives o perjudicials. Tot i així, no, vull dir, no es queda aquí la cosa, sinó que arriba molt més lluny. De vegades és la pròpia persona qui aplica l'estigma sobre si mateix o aquest etiquetatge o aquestes, d'alguna manera, característiques negatives. I fins i tot pot arribar a tenir a veure amb la malaltia, perquè en la mesura que jo estic etiquetat i caic en els estereotips i em sento aïllat i em sento malament i em sento rebutjat i em costa de compartir, puc agreujar algun dels símptomes mentals que tinc. Per tant, és un problema que ens interessa molt. I és obvi,
que quan diem que una persona té una malaltia mental, depèn en el context que ho anem dient, té molts efectes. Començarem per aquí, començarem per els mitjans de comunicació, que són d'alguna manera qui està fent o transmitint molts dels valors que ens faran etiquetar a les persones. I hi ha un tema que molts experts acostumen a posar sobre de la taula, que és que quan parlem de persones que tenen un diagnòstic psiquiàtric sempre diem coses dolentes. O sigui, és molt poc freqüent treure que una persona amb una malaltia mental ha guanyat el Premi Nobel. Hi ha molts que han guanyat el Premi Nobel tenint malalties mentals. Ara, si una persona fa alguna cosa dolenta, com ara fa un crim o fa alguna acció punible o el que sigui, és portada a tot arreu. I no es fa referència a cap altra cosa que a la seva malaltia mental. Jo, per mi, fa uns anys, el 2013, va sortir aquest article al The Sun, on feia una relació de 1.200 crims que havien patit les persones a mans de pacients amb malalties mentals. Crec que és una manera molt clara d'exemplificar quan és d'important això per als mitjans de comunicació. I què hi ha de veritat de tot això? Anem a agafar primer aquest tema. És a dir, és veritat que les persones que tenen malalties mentals van fent crims pel carrer sense parar i hem de tenir molta por i hem d'estar molt previnguts davant d'aquestes persones perquè són molt perillosos? Molts cops ens trobem amb estudis, això és un estudi, una revisió de tots els estudis publicats fins a la data, és a dir, agafa tota l'evidència disponible que hi havia en aquell moment, compara persones amb diagnòstic d'esquizofrènia amb d'altres trastorns mentals i els assur que sí. Que les persones que tenen esquizofrènia i psicosi doncs molts cops tenen comportaments de violència, violents, etc. i particularment hi ha una incidència important d'homicidi. I fan una precisió, i és que diuen que això sempre està mediat, entre d'altres coses, per una comorbiditat, és a dir, les persones tenen un altre problema i és que fan un abús de substàncies. Si ho analitzem així, ens fa por, perquè dius, doncs compte, no? La pregunta és, i les persones que fan abús de substàncies, que tenen addiccions i no tenen malaltia mental, són igual de perillosos o no? Són igual. O sigui, no hi ha diferències. Què vol dir això? Doncs que si jo dic que el consum de substàncies provoca crims, doncs menys diaris que si dic que les persones amb malaltia mental i abús de substàncies ho fan. És a dir, la forma en què interpretem les dades de vegades ens pot portar a decisions errònies. I cal anar amb compte, perquè molts cops jo puc dir una cosa per convèncer o per tenir més credibilitat, puc donar números o puc dir que això s'ha fet un estudi i ja sembla que amb això tinc tota la raó. Voldria qüestionar aquesta visió i voldria parlar-los d'un cas que va ocórrer fa molt poc. Ja sé que vostès tindran al seu cap i potser a l'hora de les preguntes sortiran alguns casos que han sortit molt als mitjans de comunicació, però aquest no ha sortit. I crec que centra molt bé el problema que estem intentant tractar. Es tracta del cas de Sally Clark, que és una advocada britànica casada, que el 26 de setembre de 1996 va tenir un fill, Christopher, i unes setmanes després se'l va trobar mort al bressol. Va demanar una ambulància perquè estava mort i llavors es va diagnosticar o es va pensar que era una mort sobtada. Perfecte, fins aquí cap problema. Segon punt, la persona se li va diagnosticar una depressió postpart amb símptomes psicòtics i va ser tractada a la Priory Clinic, que és un hospital psiquiàtric al sud de Londres. Després d'això va quedar embarassada una altra vegada i el 29 de novembre va tenir un fill, Harry, el segon fill, i ella seguia en tractament psiquiàtric, encara no estava totalment recuperada o d'alta del problema psiquiàtric.
Llavors, el 26 de gener, és a dir, uns mesos després, tornen a trobar a Harry mort al seu bressol. És a dir, el seu segon nadó és mort per una causa desconeguda. En les dues ocasions, aquesta persona l'aclara que és sola a casa amb el seu nadó. Això fa que la fiscalia actuï i en novembre de 1999 va ser considerada, després d'un judici, culpable condemnada per l'assassinat dels seus dos fills. I va ser condemnada a cadena perpètua. Bueno, la figura semblant, que no recordo quina és exactament, però vol dir que estàs tota la vida a la presó. Llavors, per fer això va ser fonamental el testimoni del professor Sir Roy Meadow, un catedràtic de pediatria de la Universitat de Leeds, que va testificar per dir: mireu, la probabilitat de que dos infants de la mateixa família morin de mort sobtada és d'un entre 73 milions. Per tant, és obvi que aquesta dona és culpable. Llavors això ho va fer i era una cosa nova, la gent li va qüestionar una miqueta i ell es va fer molt fort amb aquest argument dient: mireu, una mort sobtada és una tragèdia. Dos morts ja em fa sospitar i tres, si no es prova el contrari, és un assassinat. Llavors això va portar a la presó a la Sally Clark i en octubre del 2002 el seu marit va vendre totes les seves propietats i es va capficar amb la idea de qüestionar aquesta sentència. Però això no va ajudar gaire. El que va ajudar gaire és que inesperadament va rebre una carta de la Royal Statistical Society per una banda i per l'altra la d'un patòleg forense americà de l'estat de Florida que es diu Sam Gulino. Llavors es va publicar un article en el qual es va dir que la probabilitat de que un nadó mori de mort sobtada després d'un primer cas a la família és, tenint en compte les estadístiques publicades i els principis estadístics, de 4 a 1 o màxim de 9 a 1 i no d'un entre 73 milions. Això tècnicament és difícil d'explicar, jo no en sé gaire de matemàtiques, però queda clar perquè és com s'aplica la fórmula si es considera que són dos fets independents o no. Bueno, són coses estadístiques que jo no en conec. Però en tot cas, el que sí que trobo molt important és que gràcies a que aquest professor de matemàtiques, com explicava, estava mirant la televisió i va veure aquella cosa i va dir: aquí hi ha dues possibilitats. O la persona no en sap res, o està tenint un motiu que no té a veure amb l'estadística. El cas és que gràcies a això es va fer una nova instrucció del cas, va venir aquest patòleg i el patòleg, al fer una revisió de les proves, va trobar que hi havia dades microbiològiques, presència de nivells letals del bacteri Staphylococcus aureus, que assenyalaven que Harry podria haver mort de forma natural, qüestionant les proves del patòleg instructor. És a dir, va trobar evidència de que havia hagut una infecció i que realment no es podia justificar o no era compatible amb que això havia estat un assassinat. Però el que més sobta és que quan va declarar el patòleg estava molt alarmat. A més, és un patòleg una mica misteriós perquè si fan rastre per internet no trobaran cap informació. De la resta trobaran de tot, però aquest senyor fa poc. Però sí va dir: mireu, jo crec que quan he revisat això he estat terroritzat perquè s'ha fet d'una manera putinera, barruera, no sé com traduir això, perquè és una paraula bastant despectiva. I per tant s'ha deixat d'una banda el coneixement mèdic en favor d'una sobresimplificació, sobreinterpretació, etc. etc. I també diu, entre d'altres coses, que ell pensa que aquí ha pesat molt que la persona tenia una malaltia mental. Bueno, el cas és que aquest cas ha estat paradigmàtic perquè, entre d'altres coses, va treure a tres mares més que estaven empresonades al Regne Unit, ara són a casa seva, i s'ha prohibit el fer servir aquest tipus de raonaments estadístics poc fundats als tribunals del Regne Unit. I això va permetre també demostrar la innocència de la Sally, que va tenir un tercer fill.
Deixi'm dir que el cas no va acabar gaire bé perquè el 16 de març de 2007 Clark va ser trobada sense vida amb signes d'intoxicació alcohòlica aguda. No queda clar si va ser un intent de suïcidi o quina va ser la raó de la seva acció. Però és una mica per fer veure que tenim aquí elements que van més enllà de les estadístiques, potser més enllà que les tècniques diagnòstiques, i que són complicades, perquè des del punt de vista dels clínics i del ciutadà, quan se'ls pregunta, és necessari, és obligatori comunicar als altres que patim una malaltia mental? Clar, per una banda tenim la por que ens agafa de moltes coses, per d'altra tenim l'obligació d'informar a la ciutadania del perill potencial, a la persona també, però per l'altra banda tenim això, que moltes vegades el diagnòstic psiquiàtric podria arribar a tenir conseqüències molt negatives. La idea és que el diagnòstic mental forma part de l'àmbit privat de la persona i no s'esgota amb raonaments matemàtics, estadístics, clínico-mèdics, que necessitem alguna cosa més, i per tant no hi ha una regla general, sinó que dependrà de cada situació i de cada cas. Òbviament, comunicar-ho a les persones de confiança sempre és una cosa bona perquè ens poden ajudar. Sovint aquestes persones ens poden ajudar a detectar la simptomatologia emergent, etc. I el que sempre recomanem és explicar els símptomes més que donar l'etiqueta diagnòstica, perquè els símptomes els entenem tots, no tenen tanta estigma associat i les malalties sí. Però bueno, el meu paper avui era deixar sobre la taula aquestes qüestions, aquesta intriga de coses que, com hem vist en la primera diapositiva, ens passen a tothom, perquè quan veiem una persona ràpidament diem té cara d'això o té cara de l'altre, o potser ha fet això i pot fer l'altre, però no només ens passa com a ciutadans, com a clínics, quan estem treballant, també ens podria arribar a passar, i de fet jo crec que ens passa alguna vegada, i això és una qüestió que no sabem com abarcar. Llavors, és ara, des de l'àmbit de la bioètica, de l'ètica aplicada a la clínica, on creiem que podíem trobar alguna resposta o com a mínim un mètode de discussió. I ara dono la paraula a la doctora Rosa Catalán, que introduirá estas cuestiones. Lo primero que yo les quería informar es cómo realizamos el diagnóstico los psiquiatras y los psicólogos. Es un diagnóstico descriptivo, o sea que nos basamos en síntomas, en un listado de síntomas, en la presencia de esos síntomas, cómo evolucionan, qué factores de riesgo tenemos, que está basado en el juicio clínico, naturalmente implica que tenemos que tomar decisiones, tenemos que planificar tratamientos, tenemos que prevenir recaídas, tenemos que evitar la cronicidad, que hay implícitas unas consecuencias, entre ellas sabemos que el etiquetaje psiquiátrico puede limitar al paciente, ya veremos, y que en el momento que realizamos el diagnóstico, en el primer momento, estamos realizando una predicción arbitraria. Es una hipótesis de trabajo que debe ser confirmada por la evolución y por el tratamiento del sujeto. Nos encontramos con otra dificultad, y esa dificultad es que no tenemos ninguna herramienta que nos ayude a discriminar qué pacientes sufren de esquizofrenia, de depresión, de trastorno bipolar, y qué pacientes no tienen esta categoría diagnóstica. No tenemos ninguna herramienta, ninguna radiografía, ninguna electroencefalografía, etc. Pero dimensionemos el problema. Cuando estudiamos la prevalencia, o sea, la frecuencia, la cronicidad de las enfermedades mentales en población general a un año, estamos viendo que el 25% de población va a sufrir durante un año algún problema mental, algún trastorno mental. Bueno, en ese sentido estamos hablando de que son altamente prevalentes, crónicas y frecuentes en la población. Esto nos lleva
a que sí que han habido y están habiendo campañas de cara a la sensibilidad, de cara a la antiestigma. ¿Por qué? Porque cada vez se comprende mejor, hay mayor conocimiento y porque hay voluntad de hablar claramente sobre los trastornos y de la frecuencia de estos trastornos. Porque uno de cada cuatro vamos a sufrir síntomas mentales que llegarán al umbral del diagnóstico psiquiátrico. Este diagnóstico tiene unas consecuencias también para la persona. Muchas personas se autoestigmatizan ellas mismas porque evitan informar sobre su condición o muchas veces evitan buscar un tratamiento por temor a ser etiquetadas, ya sea a nivel académico, ya sea a nivel laboral, ya sea entre sus compañeros. Otro aspecto es que dentro, y ya lo veremos más tarde cuando realizamos el diagnóstico, dentro de la justicia criminal hay una sobrerepresentación de diagnóstico psiquiátrico. ¿A qué me refiero con esto? Que muchas veces para atenuar una pena se utiliza la utilización del diagnóstico psiquiátrico para disminuir las consecuencias legales. ¿A qué nos referimos cuando hablamos de estigma? Nos referimos a actitudes negativas, a creencias, a conductas relacionadas con estos trastornos y esto llama la atención, muchas veces se aumentan cuanto más cercano del paciente, la persona está más cercana del paciente. Por eso es importante hablar de normas sociales y de comportamiento, sobre todo actitudes éticas con respecto a la salud y en concreto la salud mental. Si marcamos el proceso diagnóstico dentro de los objetivos que tiene el médico, el terapeuta, nuestro objetivo es dar información, el diagnóstico, que sea de una comunicación fácil, que no podemos mentir sobre los procedimientos ni los diagnósticos, que debemos informar sobre las alternativas terapéuticas a ese diagnóstico, las probabilidades de éxito y siempre respetar la confidencialidad. La relación médico-paciente es una relación humana y es el elemento esencial de cara a nuestra tarea asistencial. El médico y el paciente tienen que estar de acuerdo con cuáles son los objetivos que pretendemos tener. El médico es de prevenir, diagnosticar, tratar y evitar cronicidad y consecuencias de una mala evolución. El desarrollar ese vínculo humano entre pacientes y profesionales hace que ese proceso de confianza y de cooperación incrementa la tasa de éxito terapéutico con respecto a nuestros pacientes, sobre todo si es desde el inicio de la relación clínica. De ahí es importante que haya una educación en valores de los médicos, que valoren, que se eduquen en la dignidad del paciente, en su autonomía personal y de su propia voluntad, respeto a la diferencia cultural, religiosa, respeto a su intimidad, aceptación de la contrariedad, de que el paciente nos pueda decir no, no quiero realizar este tratamiento, no estoy de acuerdo con ese diagnóstico y el médico dé sus alternativas o su argumentación de cara a convencer al paciente. Sobre todo hay que tener diálogo como valor en la relación médico-paciente para afrontar también las relaciones del diagnóstico con otras personas. ¿Y el paciente? ¿Qué le pedimos delante de la enfermedad? Corresponsabilidad y cooperar activamente con los profesionales sanitarios de cara a su proceso clínico asistencial, de cara a seguir los consejos terapéuticos, seguir las pautas, evitar según qué hábitos de vida cotidiana, y tienen unos deberes también, tanto éticos como normativos, que si quieren en la discusión lo podemos hablar. Con respecto, siempre se nos ve a los médicos y a los terapeutas, ya que hay un psicólogo y nosotros estamos muy integrados en el proceso terapéutico, la información médica, pero claro, el paciente no tiene la misma información médica que tiene el profesional, ¿de acuerdo? Puede ser una relación asimétrica, pero si respetamos la dignidad del paciente y sus deseos con la información en sus manos, hará que participe activamente en todo su proceso terapéutico. Cuando estamos diseñando un plan terapéutico, siempre tenemos que valorar, incluso el diagnóstico, los riesgos-beneficios que puede llevar ese diagnóstico para ese paciente. Y
nos debemos centrar, y esto es lo importante, en valores como la no maleficencia, que pasaremos a describir más tarde, la justicia distributiva, como la seguridad, la equidad, la efectividad y la eficiencia. El diagnóstico psiquiátrico como un problema ético. Consideramos, está descrito por Harrison, que la enfermedad es aquel sufrimiento prolongado, intenso, que produce una discapacidad, independientemente de que su etiología sea conocida o desconocida, física o psíquica. Las enfermedades mentales son enfermedades. Pero sí que es cierto, y ya veremos después con los postulados de la antipsiquiatría, que han habido movimientos que han considerado las enfermedades mentales dentro de problemas de la vida y que no debían de ser tratadas con medicación. Esto nos ha ayudado también a los profesionales de la salud mental, estos movimientos. ¿Por qué? Porque nos ha ayudado a ampliar la visión que tenemos respecto y el respeto que tenemos del paciente con respecto a su visión del mundo, de evaluar sus mecanismos de adaptación al medio y su perspectiva espiritual y social. Hemos enriquecido nuestra labor clínica. Lo que les comentaba con anterioridad, la antipsiquiatría, que a finales de los 60 fue un movimiento muy potente contra la psiquiatría académica, estos son sus postulados. No existen enfermedades mentales porque solo hay enfermedades corporales, solo aquellas enfermedades que tengan una presencia de una lesión o una anormalidad fisiológica. Por lo tanto, si la enfermedad mental no existe, sus tratamientos son falsos, son inútiles y perjudiciales. Y asimismo, la psiquiatría lo que hace es realmente ser coercitiva, estigmatizar y con etiquetas peyorativas, y obliga a seguir tratamientos, incluso a veces ellos consideran falsos, contra la voluntad de los pacientes. Hay otras cuestiones éticas dentro de la práctica de la psiquiatría. Dudas sobre la eficacia o no de las psicoterapias, de qué tipos de psicoterapias. La introducción de la gestión económica en el manejo de la medicina y el manejo de los pacientes. ¿Quién tiene derecho o no a recibir asistencia psiquiátrica? ¿Qué pasa con los nuevos fármacos? Estos fármacos de diseño nos cambiarán creencias, nos cambiarán pensamientos, nos cambiarán emociones. De ahí lo importante en qué marco la psiquiatría se mueve, en los marcos, el marco de fundamento de la bioética, el respeto a la autonomía del paciente, respeto por la capacidad que tiene de tomar decisiones. El segundo fundamento es la no maleficencia, evitar hacer daño y minimizar los riesgos, porque pueden haber riesgos. El principio de beneficencia, producir beneficios que compensen los riesgos. Y el de justicia, imparcialidad en la distribución de los riesgos y de los beneficios. Con respecto a la autonomía, lo que comentábamos es hacer hincapié en la libertad que tiene el paciente, independientemente de coacciones externas y dentro de una facultad mental crítica que pueda entender y comprender su enfermedad, la intencionalidad que tiene el profesional y su toma de decisiones, que participe en la toma de decisiones de forma voluntaria. La no maleficencia, el principio de ética médica más antiguo, primum non nocere, antes de nada no hacer daño. En psiquiatría han habido abusos influidos por movimientos sociales, políticos, que podremos entrar si quieren en la discusión. Pero lo que sí es importante es que a veces ha utilizado el diagnóstico psiquiátrico para controlar, someter, aislar y internar a disidentes políticos. El principio de beneficencia exige ayudar a los otros, al paciente, más allá de sus propios intereses, evitando, al ser posible, todos los riesgos que puedan estar asociados. Justicia. No hay un único principio de justicia, depende de la teoría. Serían las teorías igualitarias, es que todo el mundo tiene acceso equitativo a los bienes primarios, las teorías liberales, que lo importante es el derecho a la libertad individual y económica, o las teorías utilitaristas, que hablan más de un criterio mixto entre la utilidad de la medicina pública y privada. También tenemos limitaciones, como les hemos comentado, por el proceso diagnóstico que realizamos,
puede haber equivocaciones. ¿Por qué? Porque estamos hablando de cómo captamos el fenómeno de los síntomas mentales y puede haber, y esto se ha demostrado, poca fiabilidad entre evaluadores. Puede haber poca estabilidad en el tiempo, puede haber sesgos culturales o sociales o incluso criterios subjetivos por parte del psiquiatra o del psicólogo de si ese síntoma es comprensible o no del paciente. No olvidemos que el diagnóstico es un acto social y de voluntad y que se da en un contexto social. Eso quiere decir que si, bueno, tenemos que tener en cuenta qué factores de riesgo social tiene este sujeto, cómo expresa sus síntomas, porque modifica mucho el estatus social de cómo expresa su sintomatología. O muchas veces recurrimos al diagnóstico psiquiátrico, y esto es quizás lo que quiero resaltar más, para resolver o intentar comprender aquellos comportamientos humanos que no entendemos. Una matanza de 77 personas es seguramente que tenía una enfermedad mental. Pues no. Esto es lo que queremos dejar claro. ¿Qué ocurre? ¿Cuál sería el mal uso del diagnóstico psiquiátrico? Cuando se psiquiatraliza la vida cotidiana, la vida lleva sufrimiento y tenemos que diferenciarlo de síntomas mentales que requieren tratamiento. Que el hecho de ser diagnosticado puede llevar a una discriminación estigmatizante o que el paciente no se acerque al profesional por miedo a ser etiquetado y pierda un tratamiento idóneo. Pero, asimismo, el diagnóstico también puede conseguir beneficios penitenciarios. Muchas veces los abogados solicitan la evaluación psiquiátrica para atenuar la pena del condenado. De ahí que haya una sobredimensión de los diagnósticos psiquiátricos en cárceles. O cuando la motivación del diagnóstico psiquiátrico no es ni evaluativa de realizar un diagnóstico ni terapéutica, sino que es por intereses del paciente, bajas laborales, de familiares, herencias, o etcétera, etcétera. O incluso que la propia sociedad nos esté pidiendo que controlemos según qué conductas, que muchas veces sale fuera de la propia psiquiatría. En conclusión, nuestra idea sería que habría que cambiar el estigma con respecto a las enfermedades mentales de una forma perdurable. Requiere el esfuerzo coordinado de todos, tanto de pacientes, de asociaciones de familiares, de profesionales, de agentes sociales y, naturalmente, de la administración. Que se refuercen estos planes de sensibilización y de aceptación de los diagnósticos psiquiátricos en todo el territorio y que se planifique y se financie durante años de cara a que podamos cambiar esas creencias con respecto al diagnóstico psiquiátrico. Lo dejaré aquí y seguimos en la discusión. Muchas gracias.